Vull dir que estar en Borriol a mi sempre em dona un plus de satisfacció. Jo he vingut quasi sempre. I sempre dic el mateix per a que me pilleu la paraula i perquè sobretot me la pille la gent que no és d'aquí, perquè només puc dir-ho a un poble, i és veritat, no? Si n'hi ha un lloc que me trobe especialment a gust, és pobles com este, que encara hi ha gent que ja no es reconec la cara perquè els anys van passant, però me diuen, hosti, Francesc, tu me vas ensenyar a nedar, no? No sé si alguns que esteu aquí se recordareu, però vaig vindre una sèrie d'estius de la meva vida a Borriol i vaig poder connectar en el que és la manera de ser, el sentiment col·lectiu, les persones, els xiquets, les seues famílies, i la veritat que m'ha quedat un lligam que més enllà de la política, en la que sempre que me busqueu me trobareu, hi ha una qüestió humana, perquè al final la política i les persones anem de la mà i és el que fa que valgui la pena estar aquí, donar la cara i lluitar també per uns ideals. Jo només dic que espere, i ho tinc clar, que en aquest magnífic equip i amb el vostre suport, per supost, en la gent que no està així, el proper dia 25, així, hi haurà un govern obert a tots, dirigit, per supost, en aquest cas, m'honra dir-ho, per mi, com a alcalde, i que tindrem la porta oberta per a tots. I ho dic així en plan de sorna, perquè ara, últimament, seguir de només amigos, i tinc el 100% de seguretat en el tema. Estos dies s'ha quitat només a uns amics, perquè vinguin a parlar fent una espècie de mítings. Els que no són amics no cal quitar-los, perquè això no me voten. Entonces, per què tinc que quitar-los? Doncs no, això s'ha de acabar. Així se ve un senyor, entre un senyor o una senyora o un xic o un jove pel poble, per la porta d'aquest ajuntament. I s'atendrà degudament, independentment de ser blanco, negro, azul, colorado o no sea, m'és igual, perquè això té que ser. L'alcalde, l'equip de govern, té que ser l'equip de govern de tot el poble. Jo defendré tot el que sigui necessari a aquest partit. És l'únic partit d'Espanya que pot treure a llum a tota aquesta gent que ens han deixat en la ruïna. Ell ja ho ha dit, però jo ho tinc més clar. Ens han deixat perquè són uns lladres. I com són uns lladres, això s'ha d'acabar ja i té que ser aquest partit el que això ho faci. No hi ha ningú més que ho pugui fer més que nosaltres. Això és tots. Els jovenets que hi ha per ahir cagaren exemple de mi. Que jo estic encara per ajudar a un munt de temps. Tinc molts anys, però crec que encara puc ajudar en alguna cosa. Així és que molt agraït de tots els que heu vingut i com ahir ho que me fa senyes que acabe, que és el meu fill, perquè hi ha molts que parlaran millor que jo. Però jo vos dic a tots, viva la república!